No m'ho penso, és una oportunitat molt bona per mi, és una categoria molt bonica. Crec que el Valls el que vol és intentar mantenir la tercera divisió, que és la primera vegada que està a la seva història, i crec que és un repte molt bonic, complicat, però que crec que si remem tots a la mateixa direcció ho podem aconseguir. Sí, per mi és un al·licient molt gran poder jugar a tercera divisió i bueno, no m'ho penso quan em truca el Palla, crec que és una opció molt bona per mi i bueno, intentaré aportar el màxim a l'equip i bueno, a veure si comencem ja aquesta setmana a sumar punts i ja tirar cap avant. Bueno, és com tot equip que està a tercera divisió i és nou, doncs tenim pocs punts, hem de sumar tots els que puguem i jo crec que una segona volta on ara comencem a Terrassa és un camp molt complicat, però després tenim molts partits seguits on crec que podem sumar molts punts. Crec que és molt important començar molt bé la segona volta i d'aquí cap endavant tirar el més amunt possible. És un equip amb el que m'he enfrontat bastant i no havia tingut el plaer de jugar i ja et dic, és una opció molt bona per mi. Crec que l'equip té potencial per salvar la categoria i crec que l'únic que hem de fer és estar tranquils i anar sumant partit a partit. Bueno, arribo aquí al Valls jo me fico la perspectiva d'ajudar l'equip, sumar i intentar al final arribar tots al destí que volem, que és salvar-nos, i crec que treballant tots i anant tots junts se pot. No m'ho penso perquè el míster té molt clar que hem d'intentar salvar l'equip. Després tinc excompanys que estan amb mi a l'escola i que estan aquí i he parlat amb ells i des del primer moment m'han transmitit molta seguretat, molta tranquil·litat d'intentar treballar cada dia i treure això endavant. Un dia amb tot el que està passant del tema de Covid hi ha equips que no poden jugar, jo estava a l'escola que tampoc se podia i era entrenar cada dia, però al final tots el que volem és competir al cap de setmana. I aquí el Valls m'ho pot aportar, llavors en cap moment dubto de venir aquí. Sí, està clar que avui... No, pressió cap, porto molt temps jugant, llavors la pressió no la tinc. Jo vinc a sumar, a ajudar i el món del futbol mai se sap. Puc arribar aquí i no fotre cap gol, com arribar i fotre tots els gols que pugui. Però bueno, al final no penso en això, només penso en vindre a ajudar l'equip i sumar i intentar treure el màxim possible de tots. I que el món del futbol és molt complicat, tercera divisió amb aquest grup també és molt complicat, no se pot regalar res. Ningú te regalarà res, així que només mos queda treballar i anar setmana a setmana i intentar treure això. Bueno, al final teníem clar que tant la junta directiva com el cos tècnic crèiem que havíem d'intentar reforçar la plantilla amb un parell de jugadors que vinguessin a donar-nos alguna més, sobretot a nivell d'atac. Bueno, l'opció de Cheik és un jugador que el coneixem, que ha estat en molts equips, que ha estat en segones Bs, que ha estat en terceres divisions, ara portava un any que no estava competint pel tema del Covid, estava a primera catalana, però creiem que és un perfil de delanter que ens pot anar bé, un jugador gran, referència, que et fixi els centrals, que ens estiri l'equip, que ens deixi més espai per jugar per dintre, és molt rematador, sempre està present a l'àrea i bueno, crec que ens pot donar moltes coses en aquest aspecte, i en el cas de Jordi Prades és un jugador que pot ocupar diverses posicions, tant ens pot jugar el doble pivot com ens pot jugar qualsevol de les tres mitges puntes, un jugador amb experiència, veterano, que sap el que és el futbol i sap el que és la tercera divisió, tot i que no hi hagi jugat mai, crec que també ha jugat més amunt a segona B, per tant, bueno, dues incorporacions que porten una mica d'aire fresc i sobretot sempre fetes mirant pel bé del grup i pel bé del club i per intentar aconseguir l'objectiu, que no és altre que fer una segona volta bona que ens permeti aconseguir la salvació.